Aquesta pandèmia, aquesta situació sanitària en la que estem vivint, està portant al sobreesforç de determinats sectors. Coneixem el sobreesforç de l'hostaleria, de la indústria i, com no, també de l'administració i el seu funcionariat. Sabem el sobreesforç del personal sanitari i també el sobreesforç del personal també de les forces de seguretat. Sabem que estan ampliant el seu treball diari per a continuar garantint la salut de tota la ciutadania. Aquesta situació provoca prendre decisions i sobretot aquests repunts de casos que no sempre són del gust de tots i de totes. Avui se n'anem a visitar la localitat de Muro, on la policia local allí s'ha suprimit el servei nocturn motivat per la baixa de 5 agents que estan confinats en estos moments. Des de la policia s'ha fet un escrit a través dels seus sindicats mostrant la seva disconformitat davant d'esta decisió que creuen des del seu punt de vista que afecta la ciutadania, així com el reforç de la seguretat en les proves per a la policia i la desinfecció de les instal·lacions. Davant d'aquestes demandes hem vingut a conèixer quina és l'opinió dels dos protagonistes en este assumpte. Per un costat, l'administració, representada per el seu alcalde Gabriel Tomàs, i per part de la policia parlarem amb el representant del personal, Iñaki. Així que els convidem a conèixer quina és la situació. Bé, estem ací en el saló de plenaris de l'Ajuntament de Muro i ens trobem amb la primera autoritat local, en Gabriel Tomàs, per a parlar d'esta notícia que havia eixit sobre el sindicat de policia. Primer de tot, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Per supost, ja sabeu que és la vostra casa. Quan vulgueu, ben rebut sou. Així és, la veritat. Doncs tenim aquesta notícia que la policia ha fet un comunicat des del sindicat dient que aquesta situació els ha provocat també una sèrie d'agreujaments que finalment ha provocat tancar el servei nocturn. Per part de l'Ajuntament, davant d'aquesta manifestació, quines són les declaracions o com és la situació? Nosaltres, evidentment, quan estàs en el càrrec que desenvolupem els alcaldes, la principal feina que tenim és prendre decisions. Aleshores, sempre que prens decisions no van agradar a tot el món perquè són moltíssima gent i això és una cosa que és evident. En aquest cas en particular, nosaltres prenem la decisió primer, vull dir que és avalada per els tècnics, tant el que és el jefe de policia, que és la principal persona que deu de desenvolupar i deu d'enfocar la situació. Nosaltres tenim 10 agents, perquè estem en procés de selecció per omplir les places pertinents, per cobrir-les, i d'aixòs 10 agents es quedem en 5, perquè 2 donen positiu, els altres 3 estan confinats. L'oficial de policia el que entén és que nosaltres tenim 2 seccions de policia, uns treballen, altres descansen, i així successivament. El que volia garantir és primer la salut dels policies. El que fa és intentar muntar 2 torns separats, perquè no creuen. De fet, uns acaben un poquet antes, perquè no tropessen en el següent que entra, en el següent torn. Cada un utilitza un cotxe, cada secció utilitza un cotxe, per no mesclar-ho. Prenen una sèrie de decisions. Clar, en un torn 3 agents i en l'altre torn 2 agents, no pots fer molt. L'administració no és ràpida, no et dona la possibilitat de poder agarrar a gent i posar-la per cobrir aquests llocs de treball. Per tant, tenim la decisió de donar servei pel matí i per la vesprà i per la nit, ara, en aquests moments, en la situació que estem, tancar el retén. Nosaltres demanem ajuda a la Guàrdia Civil, a la subdelegació de govern, i, evidentment, el torn queda un poc més cobert per el servei que ens ajuda la subdelegació i la Guàrdia Civil. I nosaltres continuem endavant, conforme vagin recuperant els agents, anirem recuperant el torn, inclús el torn de la nit. O sigui que és una situació obligada, que es vegem a tenir que prendre aquesta decisió per la falta que tenim d'agents, que a més és transitòria, perquè en el moment en què recuperem tornarem a la normalitat. Per tant, és el que comentava al principi,
tenim que prendre decisions i la decisió avalada per l'informe que va fer l'oficial de policia va ser la que nosaltres, tant el regidor de policia com l'alcalde, van recolzar. També fem referència a aquest control també per part del funcionariat a través de test, etc. en aquest manifest. Què n'hi ha que dir sobre aquest tema? Sí, és molt fàcil. Tests preventius no existeixen. Existeixen tests ràpids. Dones positiu o no, però bueno, fas el test, després te'n vas a esmorzar o el que sigui, o t'enjuntes una reunió social o familiar i pots tindre positiu. Jo vaig estar parlant en el servei de prevenció de riscos laborals de l'Ajuntament, així com el Departament de Recursos Humans, i el que és l'estratègia i el que és el protocol que segueix és, si és un brot laboral, estem parlant de persones que tinguen símptomes o que hagin estat en contacte amb positius sempre que siguin al món laboral, l'Ajuntament és el que fa les PCRs i hi ha riscos laborals és el que dona part al servei de sanitat. Fora de lo que és això, és l'àrea de salut la que dona suport a tot això. És a dir, es fa el que diu el protocol, que és lo important. Entonces, que podem fer test PCRs, ara estàs o no estàs? No em dona gest d'informació. De fet, no és una mesura que siga, a més tampoc té un percentatge molt alt de saber-ho. No té molt de sentit. El que sí que es deu de ser, igual que li demanem a la població, a la policia també que té que ser molt cautelosa en aquests moments per intentar no estar en zones de risc per tal de contagiar-se, perquè és un servei essencial i necessari per un poble. Finalment, després d'aquest comunicat, es parlarà de nou per esmenar d'alguna manera o per continuar dialogant sobre aquest tema? Aquest comunicat ha sigut poc dialogant, és a dir, directament a la decisió que va prendre el seu jefe, el seu oficial de policia, amb el nostre recolzament, per supost, davant el que comptar sobre els recursos humans i les proves ràpides i que no n'hi ha una normativa que ens obligui a fer això. I també el que comentaven de la limpieza i desinfecció, hi ha una empresa contractada per l'Ajuntament que va tots els dies i fa la seva faena, que no és que estiguem netejant menys o desinfectant menys. Entonces, davant d'aquesta situació que ells han plantejat, que van a la premsa antes que parlem nosaltres, és la seva... Nosaltres estem tranquils perquè en els 3 casos estem avalats per informes tècnics, hem fet el que creiem que devien de fer i si tenen algun problema, evidentment, en la premsa no va arreglar-lo res. El que tindran que fer és demanar-nos una reunió a nosaltres, si és que volen, i se sentarem a parlar. Nosaltres no tenim cap problema. Doncs moltíssimes gràcies, Gabriel, per tota aquesta informació i esperem trobar-nos pronte. Pues claro que sí, sense cap problema. Muchas gracias. De res. Y estamos en este momento con Iñaki Samsundar, creo que lo he dicho bien, delegado de personal de la policía local de aquí de Muro. En primer lugar, muchísimas gracias, Iñaki, por atendernos. De nada, a vosotros por venir. Bueno, Iñaki, cuéntanos, hace unos días salió ese comunicado, ¿no?, con una serie de demandas por parte de la policía local de Muro. Háblanos sobre ese comunicado y sobre esas demandas. Sí, claro. El tema del comunicado viene a reivindicar que por parte del gobierno municipal se han tomado una serie de medidas, como es eliminar el turno de noche durante un principio 21 días. Esto viene derivado por una mala gestión por parte del ayuntamiento, por falta de personal, que se ha visto incrementado por el tema de la pandemia que estamos pasando, ya que 5 de los agentes están confinados en casa y quedan 5 agentes en activo. Y claro, eso ha provocado, ¿no?, esa reducción ya por el propio confinamiento. Encima también el exceso de trabajo, entiendo también que hay en este momento, y se ha decidido tomar ese cierre. ¿En qué influye para vosotros? A nosotros lo que nos influye en un principio es el no poder dar un servicio adecuado y eficaz al ciudadano. Eliminando el servicio de noche, eliminas también lo que son las llamadas de la gente, preocupándose sobre todo por temas como molestias vecinales o cualquier otro tipo de intervenciones. En vuestro comunicado también hacéis referencia, ¿no?, al tema de la desinfección y al tema de esos test, ¿no?, ese control por parte de la autoridad competente.
Sí, también solicitamos que se aumente la frecuencia de la limpieza y la higiene y desinfección de los edificios municipales, así como también la realización de los test para todo el personal del ayuntamiento. Finalmente, ¿qué se pretende? ¿Hasta dónde queréis llegar a conseguir? ¿Qué intentáis, ¿no? ¿Hay negociaciones por parte del ayuntamiento también? Lo que queremos nosotros es dar un servicio digno al ciudadano, que creemos que se lo merece, no eliminando un servicio de noche y derivando los servicios a Guardia Civil, que en un principio es una patrulla que tiene una demarcación de más de 25 municipios y no va a poder dar un buen servicio al ciudadano. Lo que nosotros queremos es dar ese servicio y sobre todo lo que quiere la plantilla de la policía es cubrir ese servicio, con lo cual hemos tenido una negativa por parte del ayuntamiento, de concejalía y de alcaldía para cubrir ese servicio. Bueno, pues estas son las demandas, ¿no? Para poder, esperemos que todo vaya a mejor también esta situación, por el bien de todos y todas. Pero yo, aprovechando que estás aquí, ¿cómo se encuentra la policía en este momento con toda esta situación que está viviendo? ¿Cuál es vuestra situación? Pues la situación ahora es bastante mala, muy delicada, porque lo que la ciudadanía demanda es un buen servicio, y ese servicio ahora mismo por parte de la gente que quedamos en activo, que somos 5 para cubrir todo lo que es el servicio de la policía, es muy malo, es un servicio que estamos dando muy malo, y lo que queremos nosotros es dar un buen servicio, que es lo que se merece el pueblo. Bueno, pues Iñaki, muchísimas gracias, continuaremos informando de cualquier novedad, esperamos que todo vaya mejor, así lo deseamos de verdad, y gracias por atendernos. De nada, muchas gracias a vosotros. Intercomarcal Televisió. Per a tu, per a tots.